Barcelona commemorarà els 300 anys del setge de 1714 durant tot un any amb una combinació d'actes populars i divulgatius. La celebració del tricentenari, que porta per l'EMA Viure Lliure, vol incidir en els aspectes històrics de la ciutat del segle XVIII, però alhora projectar-la cap al futur. Compaginar aquesta vessant històrica amb el debat polític que es viu actualment és un dels reptes que s'ha marcat l'organització. Intentarem combatre aquests riscos buscant objectius comuns, empatia amb els ciutadans d'avui, referents amplis i compartits, i combinant en el programa els actes acadèmics amb activitats populars, ciutadanes i també orientades més cap al present o cap al futur. El tricentenari es vol convertir en un homenatge a la tenacitat, a la defensa de les llibertats i la creativitat dels barcelonins i ho farà exercint la seva capitalitat, posant-se al servei de Catalunya. Tres segles després, Catalunya torna a debatre quin ha de ser el seu futur polític i quin paper ha de jugar en el context europeu i mundial. Per això vull que tothom se senti cridat a participar. M'agradaria que tothom se senti implicat, que no sigui una commemoració institucional, sinó una commemoració sentida i que sigui d'utilitat en molts aspectes la commemoració que es planteja la Generalitat girarà en torn a aquests tres objectius claus, retrobar la identitat, cohesionar la societat catalana a l'entorn d'un projecte col·lectiu i projectar Catalunya. I en aquest sentit, Barcelona hi té un paper clau. El Born Centre Cultural, que s'inaugurarà el proper 9 de setembre, serà un dels escenaris principals dels actes del tricentenari a Barcelona. A més d'exposicions, congressos i cicles de conferències, s'hi estrenarà l'Auca del Born, una obra de Jordi Casanovas creada especialment per a l'ocasió. I el Parc de la Ciutadella, durant les festes de la Mercè, recrearà la Barcelona de fa tres segles. Són només una petita mostra de tots els actes que volen recordar uns fets que han marcat el passat, present i futur dels barcelonins.